presència d'en Wavy, que la detecció de l'atmosfera i la ionosfera. L'atmosfera terrestre i la ionosfera, el nostre sostre, envolten el nostre planeta i permeten que contingui vida. Hem estat molts anys intentant veure més enllà d'ella, cap a les estrelles, com si no fossin res més que aire. Però avui dia sabem que moltes activitats humanes afecten o estan afectades pels processos físics i químics que s'hi produeixen. Però és molt difícil posar sensors a tota l'atmosfera. Per tant, cal mesurar-la de forma remota, sense tenir un contacte directe amb el medi. Els científics i els enginyers han desenvolupat tècniques de teledetecció òptiques i radar per estudiar l'atmosfera i la ionosfera, tant des del Terra, apuntant cap al cel, com des de l'espai, a bord de satèl·lits. Aquestes mesures són fonamentals per estudiar fenòmens com la destrucció de la capa d'ozó, l'escut que ens protegeix de la radiació ultraviolada. La recerca mitjançant la detecció s'estén a tots els nivells de l'atmosfera terrestre. Aquestes capes atmosfèriques cobreixen un rang d'alçades que s'estén des de la superfície de la Terra fins a uns 70 quilòmetres. Més enllà, l'atmosfera és extremadament tènua i els àtoms desapareixen en l'espai. Els sensors remots ens permeten mesurar gasos atmosfèrics. Les mesures del contingut total d'ozó han estat possibles gràcies als espectròmetres òptics a les parts ultraviolades i visibles de l'espectre. També es pot mesurar el diòxid de carboni, el metà i el vapor d'aigua amb els sensors adequats. Núvols i pluja. Amb sensors remots podem aconseguir observacions que ens permeten veure a través dels núvols, mesurant la quantitat de vapor d'aigua o la intensitat de pluja. Des de pluges intenses a moderades, fins a pluges lleugeres i gel. Dades crucials pel pronòstic del temps. Aerosols. Per estudiar l'impacte en el clima dels núvols, aerosols i partícules petites suspeses a l'atmosfera, utilitzem el LIDAR per perfilar la seva distribució vertical. Això ens ajuda a comprendre millor la dinàmica i l'energia de l'atmosfera terrestre per millorar les prediccions del temps a curt i llarg terminis. Temperatura i vapor de l'aigua. De la mateixa manera que veiem la llum del sol fins i tot abans que el sol surti o després que el sol es posi, les ones de ràdio també es dobleguen quan viatgen per l'atmosfera. Aprofitant aquest fenomen, els senyals de ràdio emesos pels sistemes de navegació global per satèl·lit són aprofitats per inferir informació sobre la temperatura de l'atmosfera i perfils de vapor d'aigua. L'atmosfera baixa. Utilitzant un sonar, que és un sensor espacial que emet ones sonores en lloc d'ones electromagnètiques, podem mesurar l'estructura termodinàmica de la capa inferior de l'atmosfera i la velocitat del vent a diverses alçades sobre el Terra. Com a bon aprenent de meteoròleg, hauràs de mirar de forma rutinària els núvols per aprendre a classificar-los i inferir el que ens estan dient. Atenent al seu aspecte físic, hi ha essencialment tres tipus de núvols bàsics. Cirrus, que és sinònim de núvol ratllat. Stratus, que, derivat del llatí, es tradueix en un núvol en capes. Cúmul, que significa núvol apilat. Els núvols també es poden classificar segons l'alçada de les seves bases per sobre de la superfície terrestre, generant diferents combinacions i noms. Ara estàs preparat per iniciar la teva carrera com a meteoròleg. Bona sort!